Oli! Avui, igual que vaig fer amb l'últimes lectures, vinc a recuperar un format que faig a TikTok i us el porto en format llarg aquí a YouTube. Aquest format és el que jo a TikTok anomeno Què tal està? Que bàsicament és que llegeixo un primer volum i en més o menys un minut i mig us dono les meves primeres impressions. Aleshores se'm va acudir que també podia fer això per YouTube, però no sabia com fer-ho de forma que no quedés el mateix però allargat i fer una mica diferent. A més, tampoc no tinc tants primers volums constantment per acumular-los i llegir-los. Així que el que vaig decidir és que faria una comanda de varis primers volums de sèries que o fa temps que vull començar-me i vull veure què tal estan però no em decideixo, o sèries que penso que no seran del meu agrat però ho intentarem amb un primer volum. He intentat que sigui variat, crec que n'hi ha 9 volums, estan tots aquí, així que primer de tots els obrirem, us els ensenyaré i us diré una mica el que espero d'aquests volums, i llavors me'ls llegeixo i mica en mica els vaig llegint, us aniré dient què m'han semblat. Veureu això, que em canvio de roba, que són diferents moments del dia o que potser estic en diferents punts, perquè aquest vídeo l'aniré gravant, mica en mica vagi llegint aquests volums. Els hi donaré prioritat perquè no s'allargui massa això. Anem a lo que primer ens interessa a tots, que és amb els volums. Els he comprat a Amazon, sí, perquè així anava mirant i anava veient el que hi havia i tal, i perquè així no tenia que marxar a casa. Porto 2 dies de festa aquí a casa i no volia baixar a Barcelona només a comprar aquests volums. Primer de tot, vale, aquest és una mica una jugada, vale? Teniu el volum 1 de Ayla, a veces me susurra en ruso. Això és un shonen de romans, vale? És un shonen de romans dels que a mi ja no m'agraden. Vull dir, jo veia en un moment que Love Hina i totes aquestes sèries m'agradaven, Video Girl A i tot això, però amb el temps m'han deixat d'agradar per molts motius. Vale? Per començar, no m'agrada com es porta la relació, no m'acostuma a agradar la protagonista femenina. Aleshores, són un tipus de mangas que he deixat bastant de contestat. Però vaig dir, vinga, va, li donarem un try, potser està bé, potser m'agrada, no? També acostuma a tenir bastant d'eichi, cosa que tampoc m'agrada, també acostuma a ser bastant d'harem de tot de noies enamorades del tonto, del cul, que ni és guapo, però totes estan super enamorades d'elles, tot i que elles són molt millors que ells, i són molt més guapes, i podrien tenir algú molt millor, però totes enamorades del protagonista tonto del cul. Així que vaig dir, vinga, també per variar una mica d'editorials i coses així, em vaig pillar aquest, que és el de Pika, que és això, d'Alia a veces me susurra en ruso, que quan la van anunciar la gent es va emocionar com molt, però també vaig pensar, bueno, provem. La sinopsis és, a vegades l'Alia, l'estudiant nova de cabell platejat, li susurra a Kuse algunes paraules en rus. Kuse pensa que s'està burlant d'ell en secret, però i si fos tot el contrari? És que el que Ayla no sap és que Kuso entén molt bé el rus. Una comèdia romàntica repleta de bromes i malentesos en varis idiomes. A veure què tal. Per aquí tenim el segon. No sé per què si vaig fer la comanda tota junta m'ho han enviat amb 3 paquets diferents. Vale. Per aquí tenim un manga de Boys Love, si no vaig equivocada, El lobo que topó con una cosa, de Ma Wei. Aquest l'Aumi el va recomanar i la Inoa de Planeta també el va recomanar, així que vaig dir, bueno, per què no, saps? I vaig dir, vinga, pa casa, serà molt. Ai! Vale, és a color, vale, perquè imagino que això devia ser un webtoon, i veiem unes postaletes molt mones. I són molt grans, Per aquí tenim això, que no hi ha sinopsis. No hi ha sinopsis, així que no us puc dir de què va. El que sí que miraré és quants volums té tant una com l'altra, per dir-vos-ho. Aquest de Lobo el Cachorro ha costat 17-18 euros, té 3 volums i està oberta, i el de Alia té 7 volums, està oberta i cada un costa 9 euros. Anem pel tercer paquet, que és aquest, que és el més gran. Realment no me'n recordo que vaig demanar allà, imagineu-vos. N'hi ha 4. Vale, això no... Vaig aprofitar que feia la comanda, això no és el primer volum. El volum 3 d'Enamorados Falsos Ángeles, perquè el 2 em va deixar amb intriga i el necessitava ja. Fem la postaleta. És sense postaleta. Aniré a Norma a robar-la. És broma. O no. No, sí, és broma. Aquest també era per tirar alguna cosa de terror. Jo no és que llegeixi molt de terror, però l'Eichi porta molt de terror. La Umi em parla bastant perquè li agrada. I aquest em va parlar, no sé si va ser el seu vídeo, no sé quin va ser. Bueno, que era de sectes. A mi el rotllo de les sectes m'encanta, m'encanten els documentals de sectes, em sembla un tema superinteressant. Així que vaig dir, vinga, pa casa, a veure què tal està. D'aquest n'espero moltes coses i li tinc moltes ganes, perquè us dic, les sectes m'agrada molt i tots ells n'han parlat molt bé, així que amb aquest tinc hype i li tinc ganes. Són 11 volums i està acabada.
Si m'agrada serà una putada, perquè són 11 volums, però almenys està acabada. No com les altres dues que estan obertes. Pica, també em vaig voler començar aquesta perquè tira cap al rotllet de fantasia, shoujo d'art fantasia, que és molt el meu target i molt el meu rotllo, per tant, aquí anava una mica sobre Sagu. És aquest de La novia maldita i el cazador de demonios, que és una de les primeres sèries que va treure Pica i que li tenia moltes ganes. Aquest és de Midori Yuma i Mamenosuke Fushimaru. I el de Smiley és de Mitei Hattori i no us he dit a què va. Yuji Kamome és un periodista independent que ha perdut la seva filla en un tràgic accident. La seva vida ha quedat en un punt mort, ja que la desesperació i el tremenda pèrdua s'ha sumat a l'abandonament de la seva esposa, o sigui que la seva esposa l'ha abandonat. Un bon dia el seu destí dona un cop... Un dia el seu destí dona un... vuelco, no sé com es diu en català, quan dos membres de la Hermandat del Cor Somrient, un grup religiós que mai havia sentit a parlar, truquen a la seva porta. En un dels pamflets de la Hermandat, Yuji reconeix la imatge de la seva esposa, la que l'ha abandonat, amb la qual ha perdut el contacte. Quin obscur misteri s'amaga darrere aquestes... Quin obscur misteri s'amaga darrere aquestes siniestres? No sé com es diu això en català, tampoc. Somriures d'aquest grup religiós. Smiley és una història de fe i bogeria, una espeluznant narració de suspens sobre una nova religió. I això de La novia maldita del cazador de demonios. Nanao és una repudiada per la seva família i el seu promès després de que un dimoni Ayakashi li gravi una marca demoníaca a la front. A partir d'aquest moment es veu obligada a portar una màscara de mono per ocultar la seva maledicció. La seva vida transcorreix miserables fins que un dia coneix Yako, el líder principal de la família de l'imperi de Yamato. Per atzar, Yako vislumbra el rostre de Nanao i a l'instant queda hipnotitzat per la seva bellesa i pel seu extraordinari poder espiritual que emana. De veritat, aquesta i la Smiley són les que més ganes tinc ara mateix. Vale, una altra d'Arechi. En aquest sentit, això és un Josei, vale? la substituta de la prometida de Chike Nakamura. D'això t'ha fet ja anime, ara en emissió no hi ve res. Marie, la segona filla del baró, ha sigut relegada a actuar com a serventa a la seva pròpia casa. Encara que els seus pares la tracten amb despreci per ser lletja i inclús l'obliguen a portar vestits trencats, ella segueix sent honesta i bondadosa. El que fa que el conde Granado, un noble amb molts diners i admiració per moltes dones, s'enamori d'ella. Però un malentès la porta a seduir a la seva germana gran, Anastasia, que sembla una princesa, en lloc de la Andrajosa, no sé com es diu això en català, Marie. Us ho podria llegir en castellà, però per què no us ho llegeixo en català fent aquesta traducció de merda? Podeu notar que no és la traducció. Un conte al més pur estil Ventafocs que comença amb un petit error. Aquesta diuen que està molt bé. Llavors, també li tenia curiositat. El rotllo que princeses veiem un moment que Aritz va portar moltes i normes també, així que a veure què tal. I l'última, i aquesta, ja sabeu que és zero el meu rotllo, però jo us ho dic, volia provar una mica de tot i així ser sincera i veure coses noves. Potser una d'aquestes coses que jo penso que no m'agradaran, m'agrada. Gachikuta, aquest manga que també ara té anime, que és en plan el shonencito de batallites del moment, que aquest manga és de Norma i és d'aquell Urana. Rudo és un jove que pateix una tremenda discriminació i es dedica a buscar les escombraries. Habita en una barriada, lloc dels descendents dels delinqüents d'una ciutat. Un dia és acusat d'un delicte que no ha comès i el fan fora com a l'Abismo. Allà baix coneix a Engin, un membre dels netejadors, i exhiba l'autèntica cara de la societat. A més, aprèn que pot extreure el poder dels objectes els objectes que tenen vida. És moment de canviar aquesta porqueria del món. La gent diu que està molt bé, anem a veure. I no us he dit cap dels altres mangas, Soc un desastre. Aquest té 5 volums, de fet ja n'han editat 4 i està oberta. Aquest té 9 volums, n'han editat 5 també i també està oberta. I Gachikuta té 16 volums i Norma n'ha publicat ja 10 i també està oberta. Doncs aquests són els primers volums que he comprat d'aquestes sèries i les meves lectures els pròxims dies. Crec que avui començaré per aquesta. Vale? Sortim poc de la meva zona de confort. També penso que serà el més lleugeret. Ara tampoc tinc ganes de ficar-me en una cosa molt densa. I doncs això, us vaig dient que em van semblant tots. 1 week later. Doncs res, ja estem aquí. Ha passat com una setmaneta. Ja m'he llegit tots els volums i ara us vinc a dir el que m'han semblat. Començarem per una que tenia dubtes i ja us dic que acoplant les meves expectatives. Ayla a veces me susurra en ruso. Aquest shonen romàntic que és tot el que esperava. I com esperava, no m'ha agradat.
No és tant que no m'hagi agradat, sinó que simplement és una cosa que jo ja no consumeixo i, bueno, no m'ha agradat, vull dir, no sé per què dic que no és tant com que no m'ha agradat, vull dir, no és tant com que sigui un mal manga, sinó que a mi simplement no m'ha agradat. Això és el que volia dir. Llavors, el dibuix m'agrada, em sembla bastant genèric, però no és mal dibuix, vull dir, està prou bé, ella és molt mona, ell també és guapet, té doncs, les portadilles aquestes, són mones i tal, però aquests mangas ja no estan fets per mi. Vull dir, jo ja no estic en aquest punt, el fanservice és massa fanservice, ell no és res i en canvi ella està com super enamorada d'ella, ella és com perfecta i s'enamora del pringao, que en el fons s'està descobrint que no és tan pringao, que és un bon estudiant, que és bon esportista i que a més és super bona persona, que segur que la va ajudar en algun moment en què ella arribava perquè ella estava vivint al Japó, després se'n va anar a Rússia i a Rússia va tornar al Japó, que la va ajudar en algun moment complicat quan va tornar al Japó, ell no se'n recorda d'ella, però ella d'ell sí, bla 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 bla, vull dir, tampoc estic en contra, vull dir, no és que els mangas que jo llegeixi de romans siguin molt menys típics, però bueno, que és aquest rotllo de manga. Llavors, el rotllo aquest de que ell l'entengui i ella no ho sàpiga, a mi em sembla una mica feo, perquè al final, vull dir, està feo, és lleig fer això, i és com, no sé. També, per exemple, zero necessària aquesta escena quan veu que a ell li agrada un personatge tipus conilleta d'un videojoc d'aquests tipus Genshin Impact, no ho sé. Els amics també, és tot típic, no? Llavors, no m'aporta res que jo et digui, buah, és típic, però té això que a mi em faria llegir. Llavors, penso que tampoc té moltíssim eichi, ni moltíssim fanservice, però té una escena, l'escena de les mitges, telita, vull dir, no sé. Em sembla que en qualsevol moment allò es convertís en un manga més 18, la veritat. Llavors, sí que hi ha la germana, que és una mica més com petxugona i tal, però bueno, de moment sembla que la cosa tampoc no anirà més, però sí que hi ha aquest fanservice, que jo l'entenc. Al final això és un manga destinat a un tipus de tios, en general, al Japó, i per tant doncs, fiquen aquestes coses, que és el que treuen els tios. L'edició de Pika m'agrada, vull dir, la traducció és divertida, l'edició doncs, és xula, té aquestes, doncs, del que és el volum quan treus la sobrecoberta. Llavors no el trobo que sigui mal manga, si us agrada aquest estil de manga jo trobo que és un bon manga i és això. Sobretot el dibuix és el que més destacaria, que m'ha agradat. Després també al final ja com perquè entenc que això ve d'una novel·la lleugera i hi ha com unes petites parts d'algunes escenes doncs, en plan novelitzades i ja està. Vull dir, efectivament jo em desfaré d'aquest manga, sigui com sigui, no la continuaré ni de conya, però bueno, també, no sé, ho vaig dir al vídeo, O sigui, ho vaig dir quan vaig parlar dels mangas. Ai, estareu sentint un soroll terrible perquè no he pagat l'ordinador. Bueno, tu, la vida. Ara la pagaré. Té 7 volums i està oberta, per tant, jo tinc la sensació que això serà una sèrie més o menys llarga i a mi aquestes sèries... Ja et dic, és que és simplement que en aquest moment de la meva vida jo no llegeixo això. Jo havia llegit Nejima. Jo tinc tots els volums de Nejima. A mi m'agradava Love Hina, a mi m'agradava... tot el que és massa Kazu Katsura, però ara mateix no estic en aquest moment de la meva vida, la veritat. Llavors, això és no. Un manga que esperava que m'agradés i m'ha sorprès, però té un però, no pensava que tingués aquest però el té. És Smiley, jo tenia moltes ganes, ja ho vaig dir, a mi el rotllo sectes m'agrada molt, de manga de terror no soc molt lectora, sobretot perquè moltes vegades el manga de terror, almenys el que ens arriba aquí, excepte, bueno, Ritchie té una mica de tot, és molt manga d'aquest grotesc, molt, en plan, a mi Junjito no m'agrada, per dir-ho d'alguna forma, vull dir. Llavors, a mi aquest tipus d'això de manga de terror no m'agrada, però en canvi aquest sí. Estic molt dins de Smiley i no sé què fer, la veritat. O sigui, jo me la continuaria i és un manga que crec que m'agradaria tenir a casa i són 11 volums a més, però clar, és que ara Ritchie està gairebé 10 euros, com moltes altres editorials, no? Llavors, no sé què fer. Potser m'espero, la Umi torna, no sé quan l'està penjant aquest vídeo, però la Umi torna i ella està a la fa, llavors potser li demano a ella que me'l deixi i depèn de com ho vegi me la continuo o no, però realment és una sèrie que vull continuar. Llavors, la meva única coseta és el dibuix. No és que no m'agradi, trobo que a més és molt adequat per al que ens està explicant, però... I també entenc que el que vol fer és això, vull dir, però a mi no m'acaba el dibuix. No. Que és això, que trobo que és un dibuix molt bo i molt adequat pel que s'està explicant i pel que ens vol transmetre, però a mi no m'agrada, simplement. L'edició d'Arechi és guai, l'únic que sí que l'he trobat una mica dur, d'allò que quan l'obres costa una mica i et canses.
Però m'ha agradat molt aquest primer volum, el vaig llegir al tren i me'l vaig llegir rapidíssim perquè necessitava saber què passa. És que hi ha escenes realment xungues, I m'agrada molt perquè se'ns han obert moltes coses, però no tinc aquella sensació de trobar la ment de... és que com... Tinc la sensació que això està molt ben pensat i està tot molt ben lligat i que per tant s'explicarà tot el que se'ns planteja i a més, molt ben explicat. A més, confio en el criteri de la Umi i si la Umi diu que bien i he llegit com tot, em refio d'ella 100%. Aquesta sèrie la continuaré sí o sí. Tinc moltes ganes de veure què passa. Jo crec que el que més m'intriga és tot el tema de... el tema de la secta, com funciona i tal, però també el tema de, per exemple, per què el jefe, l'editor, no vol que investigui sobre aquesta secta i l'escena que hi ha. Aquella escena em va fer una mica com de... que està com borrant l'historial i es veu com algú somrient i quan es gira ja no hi és. Aquella escena m'agrada molt i és de lo que més ganes tinc de saber, la veritat. Però està super ben fet, de veritat. Sap transmetre 100% aquesta angústia, aquesta sensació de que estan passant coses, de perill, com una mica aquest punt de perill, de que saps que està passant alguna cosa i tu estàs ficat allà al mig i que et passarà alguna cosa, i que aquesta gent és rara. Vull dir, m'agrada perquè ell, almenys de moment, està molt conscient que tota aquesta gent és rara i tu ho sents el mateix. Tu estàs pensant i dius que aquesta gent és raríssima, no? Que estan fotent, són raros, ja no només perquè estiguin somrient tota l'estona, sinó perquè aquesta gent és raríssima, de com parla, com es comporta, tot. És com... No sé, llavors tinc moltes ganes de continuar-lo. Potser si em dona un parrac abans que torni la Umi, em compro el següent volum. Però de moment ja us dic, 100% sí, si us mola el rotllo secta, si sou com jo, que es veuen tots els true crimes, tots els documentals que pengen a xarxes, no, a plataformes sobre sectes i tal, si sou fans del Tamayo i els seus vídeos de sectes, aquest és el vostre manga. De fet, potser algú li hauria de fer arribar això al Tamayo, perquè potser li agradaria i li faria gràcia. No sé si el Tamayo és consumidor d'aquest tipus d'històries o de manga o el que sigui, però jo crec que és molt Tamayo. Vull dir, el protagonista seria una mica el rotllo del Tamayo, no té d'altres objectius i tal, però potser el rotllo que menys m'interessa és el rotllo dels assassinats, perquè ja entenc que són ells i ja sabeu que fan aquest tipus de coses, per tant, són coses que fan les sectes, no sé, no em té com tan intrigada ni tant d'això, però clar, també dic que està relacionat amb altres coses, per tant també, potser tot el rotllo de quants anys porten investigant, per què no ho investiguen més i tal, sí que m'interessa, el recomano molt. Anem amb la princeseta, la societat de la prometida. Aquest és una mica un potser. Són 9 volums i està oberta, i això encara em fa pensar encara més al ja veurem. Ha hagut un moment que ha fet com un boom als mangas aquests de princeses i coses així, i n'han portat molts. Jo, sobretot aquests mangues que està portant Norman, n'hi ha molts de princeses i de gent reencarnada en princeses i tal. Llavors jo al principi vaig caure com de 4 potes en plan de all in, jo estic per això, i m'ho vaig comprar més o menys tot el que sortia. Vaig comprar Nina m'encanta, em sembla una meravella Nina. Em vaig comprar un manga, el de la Emperatriz Abandonada, que aquest m'agrada, me l'haig de continuar de norma, però aquest m'agrada. I vaig comprar també, perquè havia vist l'anime i m'hauria agradat, el de la princesa bibliòfila. Va ser com un moment en què van sortir moltes coses, després d'Arechi n'ha tret diversos, perquè per exemple la princesa bibliòfila de Nina és d'Arechi, i ha tret l'altre, el de la princesa que queria escapar o així, que aquest no l'he comprat, que surti l'anime, llavors vull veure el primer anime, i l'altre que va treure és aquest. Llavors, m'ha agradat i m'agrada el dibuix, però un cop has vist un d'aquests, de moment tot el que estan portant és més o menys el mateix. Noia, que és molt guapa, però ja no s'ho creu, però sí, que s'enamora del príncep, el príncep és com príncep, duc, el que vulgueu, és com superamable, però té com aquesta aura de borde, però en realitat és superbona persona i és superdiferent, perquè ella també és superdiferent, llavors com que són superdiferents, s'estimen i no és el mateix que la resta de nobles i tal i qual. Llavors, és la mateixa merda. Vale? O sigui, no té res especial. Aquí el rotllo està en que ella al principi és com guapa, però com que han de fer destacar l'altra germana, amb ella la tenen com arraconada perquè no destaqui, perquè és una família que són noble però són pobres i volen bé casar la filla gran per intentar recuperar la riquesa i tal. Bueno, li passen coses que jo crec que la germana gran no està morta, sinó que simplement s'ha pirat perquè aquella vida no li agradava en absolut i s'ha pirat amb algun nòvio que va conèixer por ahí. I llavors ella ha de substituir a la seva germana, que és qui s'anava a casa amb aquest home, però és que aquest home en realitat està enamorada d'ella, no de la seva germana, però bueno, coses. I al final, està bé. Vull dir, un manga de princesetes, vull dir, d'aquests que ja dic que han sortit ara. Està guai, m'agrada. Vull dir, això també és una mica un potser. Bueno, si m'acabo altres sèries,
doncs potser la continuo, si no són molts volums, també a veure, perquè és això, 15 volums d'això tampoc no crec que doni per sí que hi ha misteris, però això, què ha passat amb la germana, què ha passat amb no sé qui, que estan interessants i tal, però no és una sèrie que m'hagi flipat i hagi dit, uah, sí, me la vull continuar, me la faig com, per exemple, Nina, no? Potser s'ha quedat una mica amb la princesa bibliòfila. És una mica el rotllo per mi de que, quan puc em vaig comprant volums i quan no, doncs no me'l compro i ja està. M'ha agradat molt el personatge tant de la mare d'ell com de la serventa / guardaespatlles. Són dos personatges que sí que m'agradaria veure més. També m'agrada que hi ha un moment en què la mare està parlant amb el fill i li diu en plan de és que jo pensava que t'agradaven els homes, perquè ell és el típic que és noble i tal, perquè tots es volen casar amb ell, però ell no es vol casar amb ningú perquè a buscar la noia diferent, no? Llavors, això. Llavors, no sé, aquest comentari com a que m'ha agradat, m'ha semblat curiós. Vale, una altra sèrie que ja vaig dir al vídeo que jo pensava que seria un no i ja ha sigut un no, perquè ja m'ho esperava, és Gachikura. Però és que Gachikura no és com Ayla, que almenys, o Alia, com es digui, que almenys he pensat, bueno, ni tan mal, doncs està bé, no sé. Això no m'ha agradat gens. I direu, és que Rina, tu no t'agraden els xanons de peleites. No he parlat molt per aquí, però he parlat moltes vegades per les meves altres xarxes socials. M'encanta Dimension W, m'encanta Blue Exorcist, m'encanta... com es diu el dels vampirs? Seraph of the End. M'encanta Seraph of the End. M'encanta Jujutsu Kaisen. Bueno, ara ja no m'agrada tant Jujutsu Kaisen, però Jujutsu Kaisen al principi m'agradava molt. Llavors, no és que no m'agraden els mangas de batallites, xons de batallites, és que no tots m'agraden, vull dir, és un gènere que reconec que em costa entrar perquè és molt típic i si no té com alguna cosa especial o m'agraden els protagonistes o alguna cosa, com que m'avorreix, perquè a més acostumen a ser super llargs. Gachikura, no sé, era com el shonen del moment, no? Estàvem fent l'anime ara, totes aquestes coses, llavors vaig dir, bueno, va, doncs el veurem. Terrible. Vull dir, literalment m'ha semblat una merda. M'ha semblat el mateix de sempre, vull dir, sense cap cosa especial, que potser després millora. M'és igual. El primer volum m'ha semblat una merda. Res especial, el protagonista ni tan sols em cau bé, el dibuix, que sí que és molt espectacular, no? El rotllo aquest que fan d'alguns moments, tipo això i tal, que... Buah, no sé, no li veig de gràcia en absolut, en el dibuix, en res. No sé, no veig res que destaqui que digui, buah, que guai, doncs sí, la continuo. És que res, és que no m'ha animat ni a dir, bueno, doncs em miro l'anime, que almenys està a Crunchyroll, crec, i tal, llavors, no sé, és com menys lleugeret, en absolut. És que gens de ganes de saber com... Vull dir, jo crec que en 2 setmanes m'hauré oblidat d'aquest volum i és una sèrie que per mi podria acabar estar demà mateix que em faria 0 unitats de pena. Terrible, no m'agrada gens, la veritat. Vull dir, potser és el vostre manga preferit, no dic que no, però a mi m'ha semblat una cosa terrible, típica, i que no m'ha aportat res de nou, i que per tant, perquè no m'ha aportat res de nou, no vaig llegir això. A més, això segur que té 300.500 milions de volums. Vale, una cosa que sí que ha sigut un sí immediat, que ja m'ho imaginava, és La novia maldita del cazador de demonios. Al principi, he de dir que per mi s'assemblava massa a l'altre que es diu... Bueno, deixaré el títol per aquí, que vaig veure l'anime i no m'he comprat el manga encara, que és una mica el mateix rotllo, que és una noia que la tenen com a serventa a casa perquè és una mica com... és la filla de l'amant i tal, i llavors la tenen una mica com la serventa, també és l'època que està així una mica feudal, no tan feudal, sinó de Japó, i al final es descobreix que té poders, i ve el sergent de no sé què, i la coneix i la treu d'allà perquè es casa amb ella, és que no me'n recordo com es diu, que l'anime no em va desagradar, però no he vist res més. Han tret els especials i tal i no els he vist i no m'he començat el manga, que ve d'una novel·la lleugera. Pues al principi em donava molt les vibes d'aquell manga i llavors vaig pensar, quina mandrusqui, sobretot perquè en aquell manga em fa molta mandra ella, que diuen que després més endavant avança i tal, però la veig molt paradeta, llavors em fica nerviosa i no puc amb ella. En canvi aquí ella m'ha agradat molt, la veig molt més tirada endavant, la veig amb més personalitat. Llavors, això m'ha agradat, també m'ha agradat més el rotllo que sembla que ja participarà i serà més activa, que potser amb l'altra manga també passa, però com que jo no l'he continuat, no me n'he enterat. Però bueno, és una mica el mateix rotllo, Ella té una maledicció, a casa la tenen com la serventa, llavors un dia ve aquest senyor perquè... no sé per què el conviden, la coneix, se l'endú perquè veu que l'estan maltractant i tal i s'han enamorat perquè és molt guapa, però després es descobreix que ell té també una maledicció que fa que tingui que beure sang d'algú que té molts poders, i com que ja té molt poder, pues és com la combinació perfecta. Llavors és una mica el rotllo aquest, ell és molt poderós i el que lluita contra els dimonis, però viu en una casa on hi ha també dimonis que l'han jurat lleialtat. Llavors té aquell punt, el dibuix també m'agrada molt, em sembla molt maco. Llavors
tinc ganes de continuar-la i jo és que també és que els xoixos de fantasia són la meva merda 100%, llavors no era molt difícil que això no em captivés. Jo suposo que el que em passa amb l'altre és que aquí des del principi ja veiem més tema fantasia, més tema cap a on anirà la cosa, i en l'altre tarden com molt. I com que la fantasia és una mica més secundària. Diuen que més endavant ho és més important, però per lo que jo he vist és bastant secundària. Aquí, en canvi, té pinta que la cosa tirarà més cap a la fantasia. Llavors, tinc ganes de veure què tal és. Però s'assembla una mica al rotllete de les dues sèries. Per tant, si us ha agradat l'altra i voleu alguna coseta, jo recomanaria que li donés una oportunitat. L'edició de Pica m'agrada molt, també. Aquí també té com vinyetes i coses. I al final, perquè dedueixo que això també ve d'una novel·la, que al final hi ha una mica de novel·lització amb algunes escenes extres. Hi ha un parell d'escenes extres i altres simplement són escenes que hem vist en manga, però estan com escrites, perquè t'explica una mica més de coses i tal, però bueno. No han anunciat que portin la novel·la ni res, però bueno, aquí està. I l'últim és un sí però no, també, ¿vale? És El lobo i el cachorro, ¿vale? Aquest manga, que és així tipus tires i a color. Per una banda m'ha agradat molt. M'ha estranyat una mica que al principi fos només el rotllo dels animals, perquè dic, però no eren humans, què està passant aquí? El rotllo dels animals m'ha recordat molt a El zorro i el pequeño tanuki. Fa molt que no trobo un volum del Zorro i el pequeño tanuki. Moltíssim, és del mateix rotllet del Zorro i el pequeño tanuki, llavors m'ha agradat. Però no sé, si us agrada el Zorro i el pequeño tanuki, doneu una oportunitat, o si us agrada la part aquesta dels perritos, doneu una oportunitat al Zorro i el pequeño tanuki, perquè crec que us agradarà. I la part d'humans m'ha agradat molt, i òbviament ell és guapíssim i l'altre és moníssim, i quan es fa gran és també espectacular, no? Llavors, també no acabo d'entendre molt bé el rotllo de la màfia. Al principi diu com que ha deixat la màfia, després diu que ja està, no sé, no entes gaire. L'única cosa amb la que m'he connectat en aquest manga és que a part de que va fent salts, de repent és petit, de repent és gran, de repent és com, no ho estic entenent molt bé. Jo, el rotllo així tira a tira, jo entenc que això deu funcionar superbé quan ho llegis en el webtoon, amb el mòbil, però així, ficat així, a mi no m'acaba de funcionar. Llavors, és un manga que no em desfaré d'ell perquè m'agrada el dibuix i m'agrada l'edició i tot això, però no crec que em continuï. És com en plan, em quedaré amb el volum 1 i ja està. La Umi diu que es comprarà els altres, així que potser me'ls deixa la Umi i ja està. Però jo crec que el faré és això, és tenir el volum 1 com a anècdòtic, diguéssim, però no crec que la continuï aquesta, perquè és això. No m'agrada el format i potser la llegeixo per webtoon, que és com es va fer, i tampoc no m'he quedat en un punt en què digui, buah, necessito saber què passa. És com que he llegit el que he llegit, m'he quedat satisfet amb el que he llegit i per tant no necessito més i per tant segurament no la continuaré. I ja està. I ja està, fins aquí una mica les meves primeres impressions d'aquests volums. Espero que us hagi agradat aquest format. No és una cosa que faci molt seguida, més que res perquè no vull començar noves sèries quan no n'estic acabant d'altres, sigui perquè no me'ls compro o sigui perquè no estan acabades aquí. Llavors, això ha sigut com una mica anecdòtic. Això és una cosa que faig de tant en tant per al meu perfil de TikTok, quan em començo una sèrie, que és, ja us dic, molt de tant en tant, però espero que us hagi agradat així en format una mica més llarg. A mi m'ha agradat el rotllo aquest de comprar-me, decidir quins compro, comprar-me'ls, llegir-me'ls durant una setmana diverses sèries i veure una mica què és el que m'he trobat del que jo m'esperava. La veritat és que les dues que pensava que no m'agradarien, i no és perquè jo vagi predisposada que no m'agradin, potser que xico una mica més, però ja dic, Ayla m'ha sorprès gratament, vull dir, no m'ha desagradat el que he llegit, però no és un estil de manga que jo vulgui ara mateix i que vulgui continuar llegint, per tant, no la continuaré i no em quedaré tampoc amb aquest volum. En canvi, jo, per exemple, aquesta esperava que m'agradés molt més i al final, mira, s'ha quedat una mica amb mi, igual que la substituta de la princesa. Però estic contenta perquè Smile i l'altra m'han agradat molt i ja està, que simplement ara tinc com 2-3 sèries més que comprar-me. No sé per què em faig això, però bueno, és el que hi ha. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si vosaltres heu llegit alguna d'aquestes sèries, m'ho podeu deixar en comentaris a veure què us sembla, si penseu com jo, si no penseu com jo. També espero que això us ajudi una mica, si alguna d'aquestes sèries que penseu començar-vos i us sou una mica afins als meus gustos, que penseu, mira, potser no me la començo. També podeu deixar en comentaris algunes sèries que penseu que podria provar per llegir alguna cosa diferent del que llegeixo normalment, o alguna cosa que penseu, mira, això t'agradarà i no ho has tingut en compte. Llavors, no sé, potser en mig any, en uns mesos, torno a fer aquest vídeo amb les vostres recomanacions i així també podem una mica com opinar i veure què és el que vosaltres em recomaneu i si encerteu
amb el que a mi m'agrada. Espero que us hagi agradat molt el vídeo, ja sabeu, comenteu, doniu-li like, compartiu-lo, subscriu-vos, això m'ajuda moltíssim i m'anima moltíssim a continuar. Espero que tingueu molt bona setmana i ens veiem aviat amb més manga. Adeu!